Bona tarda. Benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans per la presentació d'aquest llibre que ens importa a tots, Ciència i Universitat de Catalunya. Per començar, vull regressar ja, naturalment als assistents, però també a la Universitat de Barcelona, que, que és la meva, i al seu servei de publicacions per haver escollit la seu de l'Institut per representar el llibre en el que també hi hem col·laborat i no només perquè alguns dels coautors siguin membres de l'Institut. Es pot dir que l'Institut d'Estudis Catalans fou la resposta ara fa una mica més d'un segle a una universitat que no investigava i que ensenyava malament, de manera que, o malament o no com calia en aquella època. Per això entenc que la presentació aquí, a la seu de l'Institut d'un llibre, que s'interroga sobre el present i sobretot el futur de la recerca i de la universitat al eh, país és perfectament adient. En els darrers anys, i especialment eh, en relació amb la crisi econòmica i altres crisis, eh, els mitjans en van corulls d'articles sobre la recerca i sobre la universitat, tant a Catalunya com a Espanya, tants articles i tantes opinions que on podria considerar que ja s'ha dit tot en aquests àmbits i més en relació a aquesta crisi que esmentava. Crisi que escanya les universitats i els centres, dificulta l'entrada dels estudiants a la universitat i, per mi, el que és pitjor, eh, impossibilita eh, o fa retornar els joves investigadors i no tan joves també a una situació que és la que teníem fa 50 anys, és a dir, que calia emigrar per fer recerca als països que en feien i encara en fan i que no estan sotmesos a retallades tan bèsties com les que tenim. Jo també he fet en algun moment la meva aportació a les reflexions sobre recerca i ensenyament universitari. Algunes d'aquestes reflexions es remunten a més de dues dècades, han estat publicades en diaris, revistes i llibres, i no estic segur que hagin servit per gaire res, de manera que Potser això voldria dir que auguro un destí similar a aquest llibre sobre ciència i la Universitat de Catalunya, però m'apresso a dir que no i ràpidament explicaré que té molts mèrits i per tant penso que, que se'n farà cas perquè eh, bé, doncs hi ha, hi ha molta, eh, molta ciència i, com diré després, molt amor aquí darrere d'aquestes pàgines. En primer lloc, tal com ens indica David Bueno, el seu curador, en la justificació inicial, el llibre és una reflexió de com haurien de ser la recerca i la universitat catalanes en un horitzó, esperem que proper, de sobirania plena de Catalunya. Les recerques fan un entorn social determinat i la universitat és, entre altres coses, un servei a la societat. I si aquesta societat vol decidir un futur diferent al seu present, recerca i universitat no només s'hi hauran d'emmullar, sinó que caldrà que ens emmarquin en al camí. En segon lloc, un mèrit clar del llibre és també una introducció de Claudi Mans, que és un magnífic resum de la recerca a Catalunya, molt àgil i entenedor, cosa que s'agraeix quan de vegades aquests estats de la qüestió de la recerca són dossiers de centenars de pàgines. Aquest resum, com deia, és molt entenedor, va al moll de l'os de, de les coses i m'ha suggerit aquesta introducció dos comentaris puntuals. Un d'ells, l'autor ho diu ja de bon començament, i això m'agrada, que elimina la, la distinció entre ciències i lletres pel que fa a la recerca. I això, en aquesta casa, encara més, que és l'Acadèmia Catalana de les Ciències i les Humanitats, no hi fem distincions i els membres de l'Institut fan recerca en tots els camps del coneixement. De manera que eh, em sembla molt bé que per una vegada es digui clar i català que la recerca és eh, múltiple i no cal fer-ne subapartats. En canvi, hi ha un punt que és molt important i que no queda del tot clar, almenys jo no ho he sabut veure de manera diàfana en la introducció, però que es pot deduir, també es pot deduir d'altres coses que s'han publicat, que és el següent. El gruix de la recerca a casa nostra, a Catalunya i també a Espanya, és el el fan les universitats per davant dels centres de recerca, de la Generalitat o estatals i de l'empresa privada. I això no s'acostuma a dir, per això trobo que és una mancança que no es digui clarament. Es diu, eh, bé, doncs eh, s'ha d'intuir. Per tant, està bé que hi hagi centres de recerca dedicats gairebé exclusivament a aquesta, però cal no oblidar que es nodreixen de saba nova sortida de les universitats i que aquestes segueixen sent, i això ja fa molts anys que és així, els principals fornidors de resultats de R, encara que potser no de D més I, cal recordar-ho. El gruix del llibre, però, el formen les respostes de 13 professors universitaris i investigadors a les preguntes que el coordinador els va fer en el seu moment. Quatre preguntes concretes potser encotinen les respostes, però no es nota. Aquestes són, en molts casos, generoses i van més enllà de les preguntes. 13 professors i investigadors d'un total de gairebé 20.000 del sistema universitari i de recerca català es podria considerar poc representatiu. Però hi ha una certa unanimitat en el diagnòstic de la malaltia i també en com caldria guarir el malalt, cosa que el curador del llibre en resumeix també en la cuenda. A més, la majoria de coautors dirigeixen centres o instal·lacions de recerca, acadèmies, facultats i agències universitàries, etc., de manera que són experts no només en el seu camp d'expertesa, sinó en això que ara es vol anomenar governança i que sempre s'ha dit bon govern de la universitat. I si em permeten la facècia, un dels coautors en especial pot tenir el desllorigador per resoldre els problemes de la nostra universitat, ja que dirigeix el Departament de Psiquiatria i Psicobiologia Clínica de l'Hospital Clínic. Una darrera consideració més subjectiva. Malgrat que la ciència, tots hi estarem d'acord, ha de ser objectiva, valorar-ne les mancances a casa nostra i intentar donar idees per a resoldre-les només es pot fer si hom estima la recerca científica i la universitat. I estimar és la cosa més subjectiva del món. Això per mi no treu cap mèrit al llibre ni a les reflexions, crítiques i propostes dels seus coautors, però al contrari. Tots tenen coses a dir-hi, alguns ho fan de manera il·lusionada, altres ho fan, es nota, de manera decebuda, però tots semblen conscients que cal canviar coses si hem d'assolir els nivells d'excel·lència que el país es mereix i els quals ens anem acostant més lentament del que, del que tots voldríem. En resum, és aquest un llibre que professors, recercaires i gestors del sistema de docència superior i recerca català hauran de llegir atentament i treure les conclusions que se'n deriven. Així ho crec. Moltes gràcies. Té la paraula el senyor David Bueno, que és professor investigador del Departament de Genètica de la Universitat de Barcelona. Davant, David. Hola, moltes gràcies. Gràcies per haver vingut a la presentació del, del llibre aquest. Deia que moltes gràcies per haver vingut a la presentació d'aquest llibre i moltes gràcies a l'IEC per deixar-nos fer-ho aquí en aquesta sala tan, amb tanta història al darrere. Um, us explico una mica us vull explicar una mica com ha sorgit el llibre aquest i per què i amb quins objectius hem, hem treballat, perquè penso que és important no només pel llibre aquest, sinó jo crec per una manera de fer, de fer el país que nosaltres volem fer. Amb tota aquesta idea del llibre aquest va sorgir eh, pocs dies des, des, després de de la, de la gran manifestació de l'11 de setembre, que allò, senzillament, eh, pensant en les reaccions que va haver-hi immediates de, de molts partits polítics, el primer que penses és que estem entrant en un debat eh, na nacional, en un debat polític, sembla que definitivament estem caminant cap a una sobirania, la que com a poble nosaltres puguem o vulguem decidir, però per darrere de, de, de tot això hi ha una, una societat amb unes necessitats, Catalunya es caracteritza precisament per una uh, forta presència de la societat civil en tots els àmbits. Doncs per què no des de la societat civil treballem, oferim les nostres idees, oferim tot allò que nosaltres podem aportar perquè aquesta construcció del país vagi endavant tenint present justament això, les persones que formem aquest, aquest país. Um, aquí va sorgir la idea de dir, doncs, jo estic a la universitat, faig recerca, soc professor de la universitat, és el camp que jo conec, que jo domino, per què no aportar un material, un material escrit sobre com està la recerca de la universitat ara en aquest moment, una instantània del que ara és, no una història de com s'ha arribat aquí, el passat passat està, aquí podríem entrar en grans discussions sobre qui ha fet més, qui ha fet menys, qui... No, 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 ara estem aquí, i a partir d'aquí, què volem? Amb això que tenim ara, què podem fer quan nosaltres puguem decidir realment per nosaltres mateixos quin és el futur que nosaltres eh, volem? Amb aquesta idea em vaig posar en contacte amb amb publicacions de la Universitat de Barcelona, amb els quals doncs, el meu gran agraïment, perquè en seguida els va entusiasmar el, el projecte aquest, i ens vam posar a treballar justament amb, el, amb un llibre que tingués una primera part, que fos aquesta instantània. Li vam demanar a en, en Claudi Mans, que després us, us presentarà aquesta part, que fes això, un retrat, sense valoracions, sense cap eh, idea darrere de cap on ha d'anar o de com s'ha arribat fins, a, fins, a, fins aquí. I després demanar a una sèrie de, de, de persones que donessin la seva visió en quatre preguntes, que ara us llegiré quines, quines són, quatre preguntes sobre com ha de ser, com creuen ells que hauria de ser la universitat i la recerca en un país amb la potència de Catalunya, amb les dimensions humanes, econòmiques de Catalunya per eh, sortir de l'atzutzac on, on estem i llançar-nos cap a el lloc on, on on nosaltres volem estar i on ens correspon estar. Aquí també he molt agraït a totes aquestes persones a qui ho vaig de, de demanar, van ser doncs, 15 persones, de les quals al final doncs, 13 van contestar entusiastament i si us llegiu el llibre ja veureu tots ells amb unes re reflexions francament molt, molt profundes. Al moment de triar aquestes persones, el que vam tenir més en compte sobretot va ser que fossin persones, eh, del, primer, representants de tot el territori, eh, eh, evitem el, el centralisme que també tenim aquí, de Barcelona, per tant, gent de Tarragona, de Lleida, de Girona, universitats públiques i privades, centres de recerca i també de transferència de coneixements cap a l'empresa. Per tant, tocar tots els camps. Clar, això ja restringeix molt les persones si en volíem demanar doncs una una quinzena de op opinions i combinem tots aquests factors i en surten 15, bàs bàsicament. I centrar-nos únicament en el que serien ciències experimentals, recerca experimental. No perquè no pensem que les humanitats i les ciències socials no siguin importants, justament al contrari, perquè pensem que és prou important com perquè es mereixin un un altre treball com aquest. que de fet, el que ens agradaria és que això tingués una continuïtat i poguéssim avançar també en altres camps d'aquests. Per tant, aquí només hi trobarem el que serien ciències experimentals. Amb tot això vam, vam confegir doncs, el, el llibre aquest, que és un llibre en format electrònic. La gràcia està en què eh, pugui arribar eh, a tothom. No és un llibre venible, no el trobareu a les llibreries, no es ven, sinó que eh, es pot descarregar directament. Uh, no sé si es veu, ja no ho veig. Bueno, aquí teniu la, la portada, però directament des de la pàgina web de, de publicacions de, de, de Barcelona us podeu descarregar el llibre en PDF i s'ha fet una tirada curta en paper bàsicament per institucions, s'ha enviat a totes les institucions del, del país, per partits polítics, pels autors, òbviament, i per fer una mica de representació. Vale. Um, què més us volia comentar? Um, una de les coses que hi trobareu quan el llegiu, a part que no hi ha, com dic, res d'humanitats ni de ciències socials perquè mereixen un llibre a propi, veureu també, que és una crítica que s'ha fet i que, òbviament, no doncs, s'ha de fer, veureu que entre tots els autors no hi ha ni una sola dona, tots són homes. El motiu és molt, molt simple. Quan van buscar aquestes 15 persones, que a més a més eh, que ocupessin tots aquests llocs d'universitats públiques, privades, centres de, de recerca, a més a més persones que tinguessin una visió àmplia, per tant que ocupessin llocs o de direcció d'instituts, o que haguessin estat en molts llocs diferents de tot el sistema de recerca d'universitats de Catalunya, perquè tinguessin una visió àmplia eh, i que a més a més no tinguessin càrrecs de tipus polític, justament per evitar biaixos, d'aquest tipus, resulta que és quan te dones que eh, la major part d'aquestes posicions estan ocupades per homes. A eh, les estadístiques, veureu en el llibre, per exemple, només un 20% dels càrrecs de gestió de la universitat i de càtedres en general estan ocupats per, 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 per dones i això mateix eh, queda reflectit en el llibre, és el que és. Eh? És, per tant, un dels aspectes que de cara a la universitat que volem, doncs segurament s'ha de treballar, eh? universitat i recerca. Um, us passo a llegir ara les quatre preguntes que vam formular a en en aquestes per persones perquè tingueu una idea una mica de com volíem guiar les respostes. Veureu que són preguntes francament obertes, eh, acotades per poder comparar uns amb els altres, però són prou obertes com perquè cadascú pogués abocar allò que ell creia sobre, sobre aquests temes. Les dues primeres van sobre la universitat. La primera és, creus que el mapa universitari actual i el nombre d'estudiants i professors són adequats per a un país de les dimensions humanes i amb la projecció internacional de Catalunya? Faries alguna proposta concreta i realista per millorar el sistema universitari actual? Per tant, partint del que tenim ara, què podem fer? La segona és quin paper dones a la investigació científica en la configuració econòmica i social de Catalunya? Creus que, creus que des de l'acció de govern s'haurien de prioritzar determinades línies de recerca o tipus de model científic, públic o privat? I si és així, quines creus que haurien de ser aquestes priori prioritats? La tercera, Creus que el mapa de centres de recerca i el nombre d'investigadors actuals són adequats per a un país de les dimensions i amb la projecció internacional de Catalunya? Faries alguna proposta concreta i realista per millorar el sistema de recerca actual i molt especialment la transferència de tecnologia entre el sector públic i el sector privat i entre la recerca bàsica i el teixit econòmic del país? I la darrera, quins són els nostres reptes de futur en la recerca científica i en la universitat? per tant, la més oberta de, de totes. Bé, a partir d'aquí va sortir el llibre, com us dic, us el podeu des, des, descarregar. Una manera, repeteixo, per anar avançant cap a la societat que volem i una mica amb la idea, o molt, amb la idea que fos un element catalitzador, no només d'un debat eh, polític, que hi ha de ser, sinó tot d'un debat social. Quan puguem des, decidir, esperem que aviat, què volem fer amb tot això. Tinguem-ho pensat ja abans, que no sigui ara ho podem fer i ara què fem? No, no. Ara ho podem fer, ja sabem què volem fer, sabem amb què comptem i sabem, tenim clares les nostres idees. Això implica que a partir de les reflexions que hi ha aquí, són re, reflexions, després en parlarem una, una mica més, però també cal segurament doncs, una acció de govern de dir Tenim les reflexions, tenim persones boníssimes en el país, fem-hi propostes conc concretes per tenir clar cap on hem d'avançar, cap on estem avançant. I no em vull, no em vull allargar, allargar més, només vull repetir els meus agraïments a, a Publicacions d'Estat de Barcelona per creure en el projecte, per apostar-hi des del primer moment i tirar-lo endavant amb un temps rècord, perquè penseu que això ho hem fet en dos mesos, eh? els autors, tots els que els hi ha demanat, han eh, respost, els, els vam deixar, si m'ho si permeteu dir, 15 dies preguntes tessin a les preguntes, i són preguntes que cal meditar-les molt, per tant, havien de ser persones que ja ho tenien tot molt, molt, molt clar, especialment en Claudi Mans, per tota la introducció brutal, brutal, és una, una radiografia impressionant sobre com estem ara, i a l'IEC per tot el recolzament que també ens, ens ha donat. Molt bé, gràcies, David. Té ara la paraula el senyor Claudi Mans, que és catedràtic a Mèrit d'Enginyeria Química de l'Universitat de Barcelona. Bona tarda. Eh, espero que la meva presentació sigui curta, sigui el menys avorrida possible, dintre de lo difícil que és no fer avorrida una successió de taules i de dades. Quan el David Bueno em va encarregar això, em va dir tu pots fer una foto, no una pel·lícula, sinó una foto, i a més sense valorar-la. El qual vol dir una llista de taules i gràfics i coses. Avui el missatge és el mateix, jo no puc opinar, els que opinen són els opinadors que per això han vingut. Jo em limitaré a posar un flux continu de, de dades. Esperem que sigui el més divertit i el menys avorrit possible. En tot cas, per seguir la impresentable situació de que no hi ha dones en aquesta, en el, entre les que responen, m'atreveixo a fer un acudit políticament impresentable també. Probablement el conegueu, és una dita francesa que jo vaig veure llegida de Jos Pompidou. Jos Pompidou va dir hi ha tres formes de perdre els diners amb les dones, amb el joc o amb la recerca. Amb les dones és la forma més agradable. Amb el joc és la més, és la més ràpida amb la recerca la més segura. Eh, és impresentable això, evidentment, i us haig de donar fe de que jo no penso així. Jo, eh, la paraula dones en plural no em pertoca, el joc no hi jugo, i recerca ni fet poca i dolenta, a diferència dels que esteu aquí. Em refereixo estrictament a lo de la recerca, no als altres aspectes. Molt bé, el llibre aquest és un més dels llibres, almenys la introducció meva, és una més de les diverses introduccions que eh, hi ha sobre els diversos estudis que hi ha sobre recerca, sobre universitats i sobre eh, la producció científica, la producció tècnica, etcètera. etcètera. Jo us en posaré uns quants en aquí, que són alguns dels quals els he consultat i després algunes de les taules que jo vagi posant, són d'aquests altres llibres, només per fer veure la quantitat de dades que en aquest moment hi ha i que és la primera de les conclusions a les quals jo arribo. Ja ens ho sabem tot, podem saber tot com, com estem, la major part de coses, vaja. Aquí teniu un estudi que va fer el doctor Xavier Grau, el rector de la Universitat Rovira i Virgili, molt complet també, pensant en termes d'Espanya. Un altre estudi sobre l'informe de R&D i la innovació a Catalunya, fet per Acció l'agència aquesta que es dedica el, precisament als temes de, de transferència i ajut, molt complet també, aniran sortint. L'informe Ecotec 2012, també completíssim. L'Universitat Universitaris i Productivitat en Espanya de la, del Banc Bilbao Vizcaya, argentària, de BBVA, molt complet també. Potser són aquests estudis tan complets i tan gruixuts els que es referien abans per dir que eren molt llargs i molt avorrits, aquests són molt llargs i molt avorrits, però hi ha moltíssima informació a dins. I eh, també l'estudi que ha fet la l'ACUP, l'Associació Catalana de Universitats Públiques, molt recent i que també s'ha utilitzat quan s'ha pogut. Eh, per citar-ho tot, l'Institut d'Estudis Catalans té un observatori de eh, la recerca que va treballant, va treballant també aspectes més específics de recerca, no tant publicant informes d'aquests, però sí eh, donant informació sobre aspectes molt concrets eh, i tots ells molt ben treballats. Molt bé, eh, L'estructura del llibre és una estructura en la qual, de, la, de la introducció va. És una introducció en la qual hi ha quatre grans aspectes, un primer que és els agents de la recerca. Segueixo la nomenclatura que el pacte per la innovació doncs es va fer en el seu moment, Després aspectes de finançament, aspectes de productivitat i rànquings i aspectes d'impactes de la producció científica. Pel que fa a les universitats, primer dels agents, doncs bé, hi ha un llistat de quines són les universitats. Aquesta coseta vermella que veieu a baix és per indicar de quin dels diversos informes hi tret la, la, la taula. En aquest cas, aquest vermell és del llibre que ens està ocupant. I bé, és purament una informació estadística. Sobre les universitats, una dada interessant treta del llibre del doctor Grau, que és sobre la relació entre el nombre d'estudiants, les transferències i els diners per universitat, per dir-ho així, veieu que és un perdó d'estudiants per, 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 per diner, com més alt pitjor es tracta d'estar a la universitat des d'aquest punt de vista. Evidentment no puc comentar-ho perquè ens passaríem hores per comentar tot això, només us indico els continguts principals del que hi ha. Unes estadístiques sobre el nombre d'estudiants, grups de recerca, PDI equivalents a temps complet, etc etc, de les diferents universitats. El professorat, Sé perfectament que des del final no es llegeixen les coses aquestes, però en tot cas totes aquestes taules estan en el llibre i per tant es poden consultar. Només ara és per anar indicant la quantitat d'informació que es disposa i ben, ben treballada. Aquí es veu, per exemple, el percentatge de dones que s'ha fet referència, 20% de catedràtiques, 37% de titulars, 32% de catedràtiques d'escola universitària, 44% de titulars d'escola universitària i total de funcionaris 34% i dels contractats és una mica superior. Una informació poc habitual en la resta d'informes és els campus d'excel·lència internacional, que és aquest projecte que va sortir els últims anys, en els quals es veu que totes les universitats catalanes ja han participat dintre de les seves possibilitats, algunes amb dos campus, altres amb un sol campus, més o menys combinades amb altres universitats. Pel que fa al professorat de les universitats públiques, la distribució que hi ha de funcionaris, de contractats per la Generalitat, per d'homes i dones i bé, és una informació més. Pel que fa a aquesta aquí no hi ve, però bé, és una altra informació, Disculpeu, aquesta s'ha saltat de lloc. Això és una informació sobre diferents eh, entitats que es dediquen a la, al suport a la transferència, eh, dedicats a cara a l'empresa aquí encara es llegeix menys, eh, però en tot cas són les, la sèrie d'entitats de, del CERCA eh, que figuren en, que, que formen part de, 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 de la llista vaja, de, de centres CERCA amb el amb el número d'investigadors. Aquesta informació també és en el llibre, però sense el número d'investigadors. Per tant, aquesta és una taula una miqueta més completa i dona una mica més d'idea de, de com és dels membres de Tècnio, de la xarxa aquestes tècniques que, que, que hi ha al llarg de tot Catalunya, amb la indicació dels diferents, dels diferents grups i de les diferents entitats i de quines universitats corresponen a cadascú. El, el nombre de parcs científics i tecnològics que hi figuren a Catalunya, tret d'una altra publicació, també hi és en la també és en la nostra, però en aquesta es veu una miqueta més. Aquí no hi ha la informació del tamany dels diferents de la mida dels diferents parcs, que és realment molt heterogènia i de molt diferent volum. I aquesta és una informació que, que caldria tenir per tenir la foto present. Aquesta és les diferents activitats dels diferents parcs que, que hi ha i de les diferents xarxes per, per fer veure que hi ha molts tipus d'activitats i molts parts que treballen a cada una de les activitats. Cosa que fa pensar si no hi ha una certa redundància i això es forma part de l'anàlisi que els experts han de fer. Eh, el sistema de governança és una, un tema que no s'ha tractat en el nostre llibre però que també és fonamental i que en una de les publicacions hi figura i penso que és un dels punts essencials a l'hora de pensar en el model de recerca i el model d'universitat. Eh, percentatge d'investigadors en funció del centre de recerca. Aquí pal·lio parcialment la crítica que ha fet el doctor Ross que no quedava prou clar quin era el volum relatiu de la recerca d'universitats i de centres de recerca, si la productivitat fos proporcional al número de gent, doncs aquí es veuria doncs, quina, és la, quina és la proporció entre universitats i altres centres de recerca. El finançament que és un altre tema absolutament diferent. El finançament és molt variat i aquí doncs, es van fer servir doncs, exemples de la mitjana de la Unió Europea als 27, el conjunt d'Espanya, Catalunya i com a referent ni Polònia i com a referència Polònia i Suècia, perdó, per fer veure doncs, dos estats de, de, dels 27 de dos extrems. El País Bas, Navarra i Madrid doncs, estan en aquest sentit superiors a Catalunya. Aquest és evidentment el percentatge del PIB corresponent la distribució de recursos econòmics per sectors, doncs es veu que les universitats estan proporcionalment al número de gent que tenien un pèl pitjor tractades. Val a dir que lo d'empreses i institucions privades són estimacions fetes a partir de les afirmacions de les pròpies empreses, el qual és un punt relativament discutible el, el valor d'aquest tros de pastís, perquè es pot considerar que és recerca, desenvolupament, de vegades en formes no prou estadísticament prou ben depurades distribució de recursos per àrees, més concretament, recerca científica, tecnologies industrials, recerca sanitària, forces armades i DIC, a nivell de, de l'any 2012. Eh, una altra gràfica és de personal per i més de les diferents comunitats autònomes entre 2000 i 2010. 2000 és, el, 2000 és aquest romba que hi ha a l'interior i 2010 és la part superior les barres i es pot veure que proporcionalment a totes les comunitats autònomes ha crescut i que doncs, en unes ha crescut més que en unes altres. No? Aquesta d'aquí és Madrid, País Basc, Navarra, Catalunya. Eh, dades, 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 que totes elles doncs, mereixen una anàlisi que no podem, evidentment, entrar. Una altra gràfica comparativa de que ve donada per l'European Research Council, eh, dels diferents estats i de la quantitat de grans que s'han rebut eh, concessions per milió d'habitants, en els quals es pot veure doncs, que la posició de Catalunya doncs, és de les bones en aquest sentit, és a dir, que els centres de recerca propis doncs, responen bé a les convocatòries de tipus competitiu europeu. Eh, productivitat i rànquing és un altre dels aspectes importants. Aquí es veu el nombre de documents de, de habitants per una banda, per dir-ho així, i diners gastats en el producte interior brut i bé, hi ha una certa línia que diu que com més diners, per dir-ho així, com més diners, més documents has produït i així Espanya doncs està situada per aquí. Hi ha països molt productius i amb molts diners i països menys productius i amb menys diners es requereix molta anàlisi per veure exactament en què, què és cada una d'aquestes gràfiques, però que en tot cas el que vull dir és que hi ha molta informació a ser treballada i aquí el que es pot veure és els diferents rànquings de les universitats catalanes on surten els molts diferents rànquings que han anat apareixent. La Universitat de Barcelona sol estar de les primeres quan el tema és proporcional al nombre de d'investigadors o el nombre de professors i d'altres universitats surten les primeres en alguns altres casos per als rànquings, per productivitat per individualitzada. Però bé, això s'ha de saber molt quin rànquing és i què avalua per tal de poder treure conclusions una miqueta específiques. Gràfics d'aquests són molt seductors però són poc informatius. Això és el núvol d'universitats mundials en funció del nombre de publicacions i l'impacte normalitzat d'aquestes publicacions. I aquestes taques vermelles són les universitats espanyoles. És a dir que, en certa manera, hi ha de tot. El que no hi ha són molt impacte normalitzat, excepte, molt impacte excepte en algunes de les universitats. La resta doncs, estan a la gran massa. Les negres són les europees, les vermelles són les espanyoles i les blaves són la resta del món el rànquing del Simago de 2012 ens ensenya doncs, els, per, per la productivitat les diferents eh, institucions catalanes figuren fins a 3.290 i la última és precisament una catalana. I bé, aquí figura el CSIC en el seu conjunt d'Espanya perquè eh, són valors agregats. Eh, la primera és el CNRS francès perquè avalua el CNRS com una única entitat. Evidentment, si ho fessin més, més més subdividit, doncs els valors serien molt diferents. Però en tot cas, aquí doncs, figuren com a institucions catalanes, les institucions catalanes surten doncs, per l'ordre que ja s'ha dit, l'OB, l'OB, l'OPC, proporcional en certa manera al nombre d'investigadors que, que tenen. En canvi, si es mira, aquest va cridar l'atenció, si es mira per els valors de dos índexes d'impacte no tan relacionats amb el nombre de publicacions com amb la, un valor més específic, és a dir, en funció del nombre, de, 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 de la qualitat, d'una certa manera, de les publicacions, etc. Figuren aquí entitats que són molt més petites, que figuren molt més endarrere. Per exemple, l'Institut Català d'Investigació Química, que figurava el 2.918 en el rànquing global, figura com el número 21 d'aquesta classificació, el número 55 mundial en aquestes altres classificacions i bé, la resta d'altres institucions doncs el mateix veuen que estan bastant per sobre del promig d'altres mm. una altra gràfica que indica la productivitat dels diferents països i en aquí figura Espanya no l'entretindré eh, anàlisis se n'han fet de molts tipus i aquest, per exemple, és un dels que crida l'atenció. Impacte normalitzat de les publicacions enfront de la despesa d'IMSD en funció del PIB, del PIB. I llavors es veu doncs, països amb recursos alts i baix impacte, recursos alts i alt impacte, recursos baixos i alt impacte, recursos baixos i baix impacte. I Espanya, Grècia, Portugal, Irlanda i Itàlia estan amb recursos baixos i baix impacte i així, el que vulgui dir vagi impacte en aquest cas. No? Però en tot cas són maneres de presentar-se per veure com està el, diguem, la resta de, de, de competidors. Aquesta gairebé no es llegeix molt malament, que jo mateix la llegeixo des d'aquí. Ah, sí, és el que té a veure amb les patents, el nombre de patents que s'han anat eh, produint. Aquest és una altra de les gràfiques en les quals surten les empreses i les universitats relativament. Les empreses en les ordenades i les universitats en abscisses. I també es veu que hi ha països en els quals doncs, hi ha... Eh aquesta és la línia que separa doncs, més aviat poques universitats investigadores de moltes universitats investigadores i moltes empreses eh, tecnològicament avançades i poques empreses així. Aquí surt doncs, un Dinamarca, surt un Suècia, un Finlàndia, etc. I Grècia, Portugal, Espanya, Itàlia tornen a estar amb poden tenir un cert nombre d'universitats, però en canvi la, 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 el valor de ordenades doncs, és relativament baix. Repeteixo que cada una d'aquestes gràfiques requereix un treball doncs, considerable per analitzar-lo en detall i veure què es diu. Regions que estan de, més o menys desenvolupades, i en aquí es veu que doncs, Catalunya és una de les regions relativament desenvolupades dintre del mapa europeu de regions. <coughs> Com a últimes gràfiques, aquestes em van cridar l'atenció, són de les, una de les últimes, un dels últims números d'investigació en ciència i representa, només per fer veure que està estudiat molt i que hi ha moltes coses que, que s'han treballat, aquí indica, cada un d'aquests segments indica eh, investigadors, i cada una d'aquestes barres indica aquests investigadors amb quin altre estat o amb quin altre país col·laboren. Per exemple, aquesta ratlla blava indica que els d'Estats Estats Units col·laboren amb aquesta proporció amb els d'Alemanya i aquí hi ha els diferents països. Aquí està fet per estats i Espanya és aquesta d'aquí, que vol dir que col·labora parcialment amb els Estats Units, és a dir, tamany indica la, la, la quantitat d'investigadors i amb qui estan treballant. I entre els propis països de més desenvolupats, doncs, torna a veure, és el mateix dibuix. No? Això és, hi afegeix, a més en quina proporció els propis investigadors treballen amb gent del seu equip, amb part del seu país. Per exemple, doncs això que és Estats Units, tots aquesta proporció treballen només, firmen només articles amb investigadors del seu propi país. Només és per presentar la informació que hi ha i per, per, que es veu que hi ha una informació presentada d'una manera una mica novedosa. Eh, aquesta és una altra gràfica de la mateixa revista en la qual s'indica doncs, un determinat estat, doncs, quanta, eh, quants la seva investigació, les patents concedides, les inversions i educació superior. I aquí es veu doncs, que Estats Units doncs, és el primer en tots quatre, que hi ha països que, que estan per aquí, llavors baixen i pugen i baixen, i així. és una manera de comparar quatre grans xifres amb la posició només ordinal eh, per indicar doncs, com està cadascun dels països. Espanya és aquesta blava d'aquí, aquesta d'aquí, en la qual doncs hi ha un cert valor bastant elevat d'aquí, però que baixa bruscament a l'hora de parlar de patents, torna a pujar a l'hora de parlar d'inversions i puja encara una miqueta més a l'hora d'educació superior, és el problema espanyol de les patents, com ja és ben conegut. I, I fins i tot hi ha investigadors individuals que fan la seva, i aquesta és l'última gràfica que ensenyo, aquesta és una gràfica feta pel doctor José Elguero, que molts de vostès coneixen, de professor de, de, de Química, en la qual doncs, ensenya, per una banda, un, eh, per, uh, un una proporció entre eh, països bons i països dolents, eh, que és una relació entre molta investigació, poca investigació, i molt deute i poc deute. Llavors, un país que està per aquí dalt té molta deute, un país que està per aquí baix té poca deute, i un país que està cap aquí té molta investigació i un altre per aquí té poca investigació. Doncs bé, tornem a trobar que Espanya, Irlanda, Itàlia, Portugal, doncs estan per aquesta banda d'aquí, que vol dir relativament poca investigació i relativament molta, molt de deute. És a dir, que la correlació entre deute i investigació doncs no, és una no és una correlació excessivament clara. Eh, tot això el que vull dir és que hi ha molta informació, que és una informació digna de ser treballada, però que en aquest moment jo penso que ja no hem de buscar més informació. Voldria fer una brevíssima reflexió sobre si és aplicable el mètode científic. El mètode científic et diu què hi ha. Ja sabem la situació i els estudis presentats. Com canvia, com evoluciona una cosa, l'evolució fins a la situació actual que no hem treballat aquí. Per què canvia? Quin model creiem que funciona? És a dir, quines visions hi han sobre això? I què passarà? El mètode científic és què hi ha, com canvia, per què canvia, com, què passarà. Nosaltres no ens ha de preocupar el que passarà, sinó que ens ha de preocupar què volem que passi. I aquest què volem que passi, doncs veure quins mitjans hi hem de fer per, per fer-ho. És a dir, que no estem fent només una activitat científica, estem fent, òbviament, una activitat política. Parlant de polítics, deixin-me acabar amb una última frase, també impresentable, com la primera, que aquesta s'atribueix a Charles de Gaulle. No? Charles de Gaulle diu que va dir De chercheurs qui cherchent, on en trouve. Des chercheurs qui trouvent, on en cherche. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Claudi. Torno a la paraula en David Bueno. Endavant. Sí, només um, per dir-vos un parell de coses, un cop vista la, la instantània aquesta, eh, us volia presentar les persones que a partir d'aquí han donat la seva opinió crítica sobre cap a on hauríem d'anar. Molts estan aquí per després eh, fer una mica com de debat entre nosaltres a veure com com pensem que, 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 que hauria de, de funcionar tot. Eh, I després, per també comentar-vos quatre coses d'un petit buidatge de les seves opinions. Però les persones que han contribuït són el doctor Albert Arbós, que és degà de Gada a la Facultat de Formació del, del Professorat de la Universitat Internacional de Catalunya, el doctor Pere Arús, director científic de l'Institut de Recerca Tecnològica Agrària, el doctor Eduard Car Carbonell, catedràtic de la Rovira i Virgili, i director de l'Institut Català de Paleoecologia Humana i Evolució Social i codirector dels jaciments d'Atapuerca, de el doctor David De Lorenzo, director del Rare Genomics Institute i emprenedor en nutrigenòmica, exprofessor de la Universitat de Lleida i d'altres universitats, el doctor Roderic Guigó, que li acaben de concedir, per cert, no? la medalla de la ciutat de Barcelona és professor investigador de l'Universitat de Pompeu Fabra i del Centre de Regulació Genòmica, el doctor David Jou, catedràtic de Física de la Matèria Condensada de la Universitat Autònoma de Barcelona, poeta i divulgador, el doctor Ramon Pascual, investigador de l'Institut de Físiques d'Altes Energies de la Universitat Autònoma de Barcelona, investigador del Sincrutor Alba i president de la Reial Acadèmia de Ciències i Arts de Barcelona, el doctor Josep Antoni Planell, catedràtic de Ciència dels Materials i Enginyeria Metal·lúrgica de la U Universitat Politècnica de Catalunya i director de l'Institut de Bioenginyeria de Barcelona, el doctor Pere Puigdomènec, director del Centre d'Investigació en Em sembla que des de fa una setmana ja no ho és, no? Han canviat, però ho era quan... <laughs> um, investigador de l'Institut de Biologia Molecular de Barcelona, el doctor Jesús Porroi, director científic del Parc Científic de Barcelona, de la Universitat de Barcelona, el doctor Diego Radulà, professor de la Universitat Oberta de, de Catalunya i director del programa de recerca de neurociència cognitiva de l'Internet Interdisciplinari Institute, el doctor Sergi Sabaté, catedràtic d'Ecologia de l'Institut d'Ecologia Aquàtica, de la Universitat de, de Girona, director de l'Institut Català de Recerca de l'Aigua i Cap de l'Àrea de Recursos i Ecosistemes, i el doctor Eduard Vieta, cap del Departament de Psiquiatria i Psicobiologia Clínica de l'Hospital Clínic de Barcelona, de la Universitat de Barcelona. Per tant, com veieu, persones de tot el territori, de tots els àmbits de recerca científica, experimental, universitats, centres de recerca, empresa, privades, públiques, universitats, diguem-ne, virtuals com la UOC, etc. I eh, si llegiu el llibre, si llegiu les seves opinions, veureu que eh, hi ha uns aspectes en els quals eh, pràcticament tots coincideixen i d'altres que no. Però justament penso jo que si més no aquí està la, la gràcia. A vegades hi ha opinions contradictòries que no són res més que un reflex de la societat amb diferents opinions i que justament és a partir d'aquestes contradiccions que s'ha d'establir aquesta eh, què volem que passi com acabava dient en, en Claudi Mans, no? Bàsicament, els principals temes que han tocat, us els llegeixo molt breu, breument, um, tots o pràcticament tots han tocat el tema del criteri, dels criteris de selecció d'estudiants, eh, professors i científics per primar l'excel·lència en, en tots els casos. Qüestionen la validesa del funcionariat com a sistema, en diferents graus i amb diferents opcions. Tots fan un èmfasi molt especial en la meritocràcia i amb una atenció especial als joves. Alguns parlen també de com hauria de ser, de quina hauria de ser la llengua de la docència universitària, català, castellà o anglès, si el que es tendeix és cap a la internacionalització, especialment de màsters el tema de la transferència de coneixements cap a la indústria, la qüestió del finançament públic, privat, o una fórmula que no està gens explotada aquí, que és el mecenatge, el cost de les matrícules universitàries, més proper al cost real, o com ara, o, amb una bona, o a més a més amb una bona política de beques, Destaquen també molts la importància de les humanitats i les ciències socials, que no era el tema del llibre aquest, però eh, des, destaquen justament que hauria de ser, ha de ser, és un tema tan o més important que aquest. La importància de tots els nivells educatius, aquí parlem de la universitat, però fan reflexions sobre els nivells previs a la universitat. La importància de la difusió de la ciència, si volem que la societat aposti per la recerca, cal que sàpiga què s'està fent i com s'està fent i per què s'està fent. La consideració de les persones que exerceixen càrrecs de gestió o que es dediquen a altres tasques dins del món de la universitat i la recerca que sovint no queden re, re, recollits en els, en els currículums que se'ns demana després de cara a la nostra mateixa promoció consideració de les vessants ètiques en la universitat i en la recerca, el mapa universitari i l'especialització de les diverses universitats per augmentar la competitivitat i atreure alumnes d'altres procedències. El um, mapa universitari vol dir, tal com està ara, una universitat de Catalunya amb, seu, amb, amb seus per tot el territori, um, fins a quin punt eh, llibertat per poder fins i tot establir els graus. De fet, una de les eh, de, de les temes que, que, que toquen la, la major part de les persones que hi han con contribuït és la gran rigidesa del mapa actual de graus que el que fa és dificultar eh, justament aquesta internacionalització. La generació de sinergies, anticipar-nos a la demanda, no només econòmica i de mercat, sinó també de les dels estudiants i de les necessitats de país. Importància de la universitat i la recerca en la configuració econòmica i social del país i en el benestar dels seus habitants. Um, parlen també de l'efecte crida de la universitat i dels centres de recerca sobre empreses tecnològiques i d'alt valor afegit, quan hi ha clústers nuclis potents de recerca i universitat, les empreses hi van perquè allà troben les solucions dels seus problemes. La potenciació de l'excel·lència, flexibilitat educativa i d'organització, el que comentava fa moment d'aquesta rigidesa que, que hi ha ara, i la, interna la internacionalització del mapa universitari i dels centres de recerca també com a eh, aposta de, de futur i jo no volia ja comentar res més, només deixar tots aquests temes en l'aire, que és el que es tracten, cadascú des de, cada, cadascun dels uh, autors des de la seva òptica, i potser... Gràcies, David. Eh, uh, tenim autors presents a la sala i tenim... Eh... Uh públic interessat per la recerca i per les universitats, de manera que sense més preàmbul podem obrir un debat. Tothom que vulgui afegir, eh, discrepar, matisar, opinar, doncs que ho faci eh, amb l'ordre que us assembli. Des d'aquí prendrem notes i donarem, no sé, passarem un micròfon. Eh, intenteu ser breus, si us plau, i eh, des de la taula o entre vosaltres mateixos si hi ha que vulgui contestar o interpel·lar la pregunta o el comentari que es faci, ho, ho farem així. De manera que, endavant, eh, jo invitaria naturalment els, els autors, però tothom, que ningú se senti eh, coartat, tothom que vulgui intervenir, que ho faci. No, no, no aixequeu tots les mans alhora, perquè pot ser... <coughs> Gràcies. Bé, ja que hi ha poques dones cooptores de les respostes, doncs eh, jo faré la primera pregunta. Una de les normes de qualitat que es coneixen bé és que cap institució o empresa es renova des de dins. Jo voldria sentir, perquè m'agraden molt els comentaris que fan els eh, autors de llibre sobre, per exemple la no conveniència d'un sistema funcionarial perquè un sistema universitari funcioni. Però la pregunta és, en aquest món, en aquests moments, en el nostre país, això és possible? Quins polítics i quins, fins i tot, rectors, degans, professors, estan disposats a jugar aquesta carta? Quin, quin realisme té com és possible portar a terme algunes, no, no he llegit aquestes respostes, però una cosa és el que un desitja i després hi ha el com, perquè no en parleu una mica com això pot ser possible. Gràcies. Algú més? Potser faríem dues o tres preguntes per, per intervenir després però si algú ja té la resposta a la pregunta que ha plantejat la Pilar González, doncs... Sí, endavant. Bona nit, sóc Miquel Gaciot i eh, primer de tot felicitar la idea de fer aquest estudi, de fer aquest llibre, felicitar els autors, eh, en David Bueno, Audimans per la magnífica i interessant presentació que ha fet. Ara bé, jo crec que aquest text, que no m'he llegit, evidentment i m'agradaria molt llegir-lo, per tant jo demanaria si podeu treure diguem l'adreça d'internet per, per aconseguir-lo, eh? jo crec que és un magnífic starter, o sigui, un punt de sortida. Eh? Crec que això hauria de ser una convocatòria general per tots els que estem preocupats per al futur de la universitat en el nostre país, diguem, fer-hi aportacions sempre positives, sempre mirant endavant. Né? Perquè eh, jo crec que els 13 participants són persones diguem, destacadíssimes i crec que han fet unes aportacions interessantíssimes que espero llegir-me amb atenció, però crec que la diversitat la pluralitat, eh, intervenint especialment senyores o dones, eh, com acaben de dir, crec que enriquiria eh, aquest estudi i que seria, podríem dir, un, un, un la base d'un document, un document. I jo, una, una pregunta que m'inquieta. Eh, eh, us recordeu del, de l'informe Bricall? Volia fer un comentari curt al respecte també orientat en el sentit de la primera intervenció. Per a temes de política científica, qui ha de dirigir o qui, qui ha de ser la veu que porti els, direcció de la direcció de la política científica? Els polítics o la ciència? O sigui, de, ha de vindre del món de la, de la política o del món de la ciència? Si és política científica, doncs, bueno, qui ha de tenir més pes en aquest cas? Perquè ja sabem que la política bueno, va canviant cada quatre anys o menys eh, i això dona una, una certa inestabilitat a un procés de canvi. Si ha de ser un canvi eh, radical, un canvi important, eh, i potser des d'un món de la ciència amb una perspectiva més a llarg termini, doncs podria ser més, més interessant. No només això. Alguna altra intervenció? Sí, Josep. Davant. Josep Carreras, no el cantant, eh? el bioquímic. Eh, hi ha un tema que sembla ser que s'ha tractat i que a mi me sorprèn que normalment no se'n parla, com les universitats parlen d'autonomia. Fora d'Espanya, un dels elements d'autonomia més important que consideren les universitats és l'autonomia de triar els estudiants. No només de triar el professorat, sinó també de triar els estudiants. I aquí, com se parla d'aquest tema, sembla que hi ha una por. En realitat, mai s'ha regulat de veritat l'autonomia des de, la, de les primeres lleis que hi ha de reforma universitària, mai. S'ha agafat un sistema general que penso que serveix molt poc per eh, trobar diferències entre els estudiants que volen accedir. I si en algun moment se diu que les universitats poden tenir llibertat eh, per buscar procediments de selecció dels estudiants, de seguida surten els rectors com esfereïts dient que no, de cap manera, no podem crear una competència entre les universitats per triar els millors estudiants. Eh, és una visió equivocada, el que jo tinc, o està passant realment això? I si passa, per què pensen que passa? Hi ha algunes respostes respecte a aquest tema? Gràcies. Des de la taula voleu contestar, o des del públic, amb alguna d'aquestes observacions, que ja tenim quatre, algunes de molt concretes. Sí, endavant. Sí. Sí, jo voldria fer un comentari respecte, em dic Josep Maria Grinyó, i voldria fer un comentari respecte a l'avaluació del rendiment de la recerca. És a dir, que tradicionalment ha estat de caire documentalista, bibliogràfic, i avaluat habitualment en base a l'impact factor. I aleshores l'impact factor és molt agraït per les persones dedicades a la recerca, per les institucions. De fet, els rànquings d'algunes institucions que s'han mostrat aquí, moltes d'elles estan basades en l'impact factor, però en una de les diapositives que ha mostrat era bastant impactant el decalaix que hi ha entre inversió de recerca i el rendiment en forma de patents. Aquest és un tema que s'està posant sobre la taula a nivell europeu, perquè l'acadèmia, diguéssim, d'alguna forma, a través de les institucions públics, ens hem estat finançant durant molts anys. Però el rendiment en quant a, patent, a patents productives i, per tant, creació de teixit industrial i riquesa, està habitualment per sota de la productivitat científica avaluada clàssicament en l'IPAC Factors. Aleshores, jo una vegada vaig estar a Croàcia i ells estaven molt, molt contents perquè amb no, els no sé quants anys al cap després de la independència hi havia gairebé tantes patents de high-tech com tot l'estat espanyol. És a dir, i això a nivell europeu s'està posant sobre la taula de tal manera que es, probablement en el futur s'exigirà quin és l'impacte real de la producció científica que es pugui traduir amb la creació de riquesa permanent. Per exemple, hi ha hagut una anàlisi que s'ha fet dels, dels programes marc de, de la Unió Europea Eh, crec que es van generar 51.000 llocs de treball, però només 9.000 al llarg de tots aquests anys i en la munió de milions que s'hi va martir, només 9.000 llocs de treball van resultar ser permanents, és a dir, derivats de la creació de spin-offs o, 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 o petites i mitjanes empreses. Potser aquesta seria, com a, com a país que volem afrontar un, un futur ple de reptes, seria potser una de les coses a tenir en compte. Jo que en Jesús Porroi, del Partit Científic de Barcelona, soc un dels autors. M'agradaria fer dos comentaris sobre dues coses que s'han dit. Una és sobre el tema de, de la implementació. No? I, i, bueno, de fet, una de les coses que a mi em va, va entusiasmar quan en David em van contactar és que em va dir, a veure, tu digues el que vulguis i no et preocupis per si és possible o no. És a dir, que al final tu penses quina és la manera que, que, bueno, que s'han de respondre a aquestes preguntes que ell feia i després la intendència seguirà. Si alguna d'aquestes es pot portar a la pràctica, es portarà, i si no, doncs no, però com a mínim és l'oportunitat per dir-ho tal com tu penses que s'ha de dir. I, I una altra que té relació amb el tema aquest dels estudiants, eh, quan jo vaig, bueno, vaig escriure el meu text amb, amb, en amb 15 dies, en 10 dies, no? amb aquesta urgència que se'ns manava, i pensava, no podré bueno, sortir de casa, sí, perquè no, tampoc no em coneix la gent, però no podré anar a la, a la cafeteria de la universitat perquè em linxaran amb les coses que estic dient. I en canvi, veient que moltes de les coses són força coincidents entre els diferents autors, penses, mira, no sé, potser estem tots radicalment equivocats, però com a mínim estem equivocats en la mateixa direcció. I una és el tema de selecció dels alumnes, que potser els professors són la part visible de la universitat i, i moltes universitats, bueno, no aquí però en altres llocs, que sé, contracten premis Nobel per pujar en els rànquings. I el professorat és com una mica la, la, doncs això, la cara visible, però en canvi els alumnes són els que fan que la universitat vagi cap a un costat o cap a l'altre. Per tant, canviar el sistema de selecció d'alumnes podria tenir un impacte brutal sobre tot, bueno, tot l'aspecte del mapa universitari. No? I en aquest sentit és, jo crec que és molt eh, no sé, tranquil·litzador pensar que els 13 que hem escrit aquí poc o molt coincidim amb coses molt mestres. Sóc Josep Anton Planell. Eh, no per contestar la pregunta primera, però per passar-la una mica. Sí que, aviam, la, la, la recerca segurament és l'única notícia de la qual la política local es pot alegrar, no? Eh, de fet, eh, l'altre dia em deien que, que, que el CREI, el Centre de Recerca en Economia Internacional, té més RFs que l'ONG de Cambridge, no? És a dir, que realment, i això potser mesura la recerca també, no? la quantitat de és que, que, que tenim, tenim al nostre entorn. I això s'ha fet amb, amb relativament pocs diners i amb un canvi d'estructura. No? Realment, eh, tinc la sensació que el talent hi és, perquè el talent quan se'n va fora triomfa, de manera que el talent ja el tenim, eh, i, i el que s'ha fet amb recerca ha sigut fer una estructura més lleugera, i que hi i que i que i que permet doncs que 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 la recerca hagi eclosionat, no? Eh, com es pot fer? amb els drets adquirits dels funcionaris, segurament són els drets adquirits dels funcionaris, però per exemple, a Portugal, que que fa moltes coses ben fetes, una de les que han fet ben fetes ha sigut transformar les unitats en fundacions. I i s'han transformat en fundacions i hi ha altres països que han fet això mateix, no? Transformen en fundacions. I i i, bueno, la sensació és que és que és que és que van millor que van millor que abans, no? Perquè tenen una agilitat que el sistema aquest enquilosat eh, eh, que que tenim al país, doncs no. Eh, que fan bé les coses és que és que te'n vas a a Portugal i i, i la, tots els universitaris parlen anglès i realment un anglès molt bo. I és perquè no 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 no, no la, la televisió és subtitulada, eh? No no, no no tradueixen, i això és una, és una mesura ben fàcil, eh? i poso aquest exemple com a mesura ben simple, eh? deixar de, de doblar les pel·lícules, no? perquè la gent parli anglès. Aleshores, en, en aquest sentit, l'èxit de, el de, el, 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 de, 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 dels centres de recerca és que amb pocs diners, o relativament pocs diners, s'ha fet el canvi. Per tant, jo em penso que, que aquí L'altra cosa és, al eh, meu entendre, és la competitivitat entre universitats de tal manera que les titulacions no estiguin sotmeses a la llosa política de que a Madrid decideixen que el títol de no sé què és vàlid, tant per l'Escola d'Enginyers Tècnics de Linares com per l'Escola del Carrejoll de Barcelona. No? És a dir, eh, s'ha de competir i això em, immediatament eh, portarà a, a, a demandes d'estudiants, estudiants, que no siguin... Els estudiants han sigut d'alguna forma una, una població captiva de local, no? Que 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 han estat a les mans de i això suposo que aquesta llibertat canviaria eh aquesta aquesta posada que els estudiants tinguessin més mobilitat i poguessin seleccionar i es poguessin seleccionar, no? Eh i si i si i si em deixeu dir una altra cosa, eh de la mateixa manera que la meritocràcia dels estudiants, la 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 meritocràcia en el professorat, la contractació de professorat, és a dir, el sistema nostre és un sistema binari. O ets funcionari o no és ningú, o estàs fora. Eh, amb la qual cosa no hi ha eh, o no estan ben acceptades diferents, diferents eh, eh, nivells de professorat. És a dir, quan un mira una universitat pública com la de Califòrnia, doncs té 10 campus del nivell, que aquells sí que fan recerca, però després hi ha 23 col·legs i després hi ha les, eh, no sé com en diuen, el tercer nivell. No? Tots donen títols, eh? I tots seleccionen estudiants i tots seleccionen professorat. Per tant, el professorat pot trobar la seva posició en diferents nivells d'universitats, pot trobar la seva posició el, el que fa recerca i el que no en vol fer, i l'estudiant també, no? I, I és públic, no? Uh, no sé, jo penso que, que, que hi ha mecanismes i, i, i això ens han d'ajudar els polítics, evidentment. No em vull uh, sobre el tema dels funcionaris la llei catalana actual, si jo no recordo malament, permet que la meitat del professorat siguin de funcionaris. El que passa és que les universitats no ho han fet servir fins ara. Eh, jo crec que això mm, és un error. De totes maneres, el dolent no és que siguis funcionari o no. El dolent és que s'apliqui la llei de funcionaris. Eh? Perquè eh, un treballador contractat laboral, en el fons també és un servidor públic. El que passa és que aquí tenim una llei de funcionaris que agafa des, de, des del conserge d'un ministeri de Madrid fins a un catedràtic d'universitat, i això no pot ser. Eh, després, què és millor, que manen els polítics o els científics? Bé, això hi ha gent que defensa molt els, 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 els d'Anglaterra i tot això, però finalment els cònsils també els poden finalment els polítics. De totes manera, en aquest país nostre eh, no hi ha hagut tants canvis, tans canvis. La política que seguia el govern anterior del tripartit, els que va seguir el tripartit i la que se segueix ara més o menys és, és semblant. Eh? O sigui, eh, per exemple, el que el pacte de la recerca i innovació, la innovació, el, que s'ha has esmentat, el firmés tothom, eh? tothom, Uh, crec que va ser bo i ara em sembla que es manté. Eh? O sigui que, que crec que això, encara que seria bo no estar sotmesos a masses canvis, tampoc passa masses coses. Uh, I en quant a la selecció d'estudiants és, és una és una part essencial de l'autonomia universitària. El que passa és que això no en val parlar ningú, eh? perquè, perquè tothom tenim això de la selectivitat, que és molt còmodo, eh? I, i que la societat el té sumit eh? com una cosa que i acceptat i quan dius que s'hauria de canviar, eh, surten xispes per tot arreu. Eh? però jo crec que és una part important de l'autonomia universitària. Després hem, també s'ha fet un comentari sobre el mecenatge. Bueno, és que en aquest país mecenatges no n'hi ha a part dels dos o tres que sabem tots, eh, eh perquè el tractament fiscal no és l'adequat. Eh, I per tant, això implica un canvi de tractament fiscal i després un canvi de, mental, de canvi cultural de la gent, que la gent s'acostumi a, a, a sentir-se lligat a la seva universitat i això em sembla que les universitats que han provat de fer associacions d'amics o alumnes i tot això, l'èxit és molt descriptible. Eh? volia fer un, <coughs> volia fer un parell de comentaris de del que s'ha dit eh, i lligant-ne dos. Eh, en concret, el de la selecció dels estudiants. Eh, evidentment, actualment els rectors surten elegits en bona part pel pes dels estudiants. El pes, que és un pes relatiu, però que a la pràctica es converteix en gairebé un element determinant vista l'extraordinària divisió entre el professorat, etc. Bueno, això ens portaria llarg de, ja sabeu el que vull dir. En resum els estudiants tenen un pes important. Eh, per tant, difícilment un rector pot dir- amb la veu molt alta i molt clara que vol un sistema diferent de selecció d'estudiants i que la selectivitat s'ha de modificar, etc etc perquè els propis estudiants se doncs, li diria malament. Eh, llavors les universitats, per una banda, generen mecanismes espuris totalment per poder seleccionar, estudiants. La manera de fer-ho doncs, és, per exemple, ens ofertant titulacions novedoses, entre cometes, eh, ofertant titulacions molt restringides amb pocs alumnes, que els cridi l'atenció pels noms de les titulacions, però que després a la pràctica difícilment eh, tenen una, un valor eh, acadèmic i social. Eh, jo us ho dic perquè jo em dedico, entre altres feines, eh, a predicar pels instituts i els centres sobre les bondats de la Universitat de Barcelona. I els hi pregunto abans quines altres universitats hi han passat i què els hi han explicat. No? I vull dir, veig quines són les coses que es destaquen i el que es destaca doncs, són les novetats i les titulacions aquestes relativament rares. Relativament rares. Eh, difícilment tot això es trenca des de les pròpies universitats. Llavors, lligant-ho amb de l'informe Brigall, actualment hi ha l'informe Rauret, per dir-ho així, sobre la governança universitària. Eh, costa d'implementar aquestes coses, perquè llavors surten paraules tabú, com som privatitzem la universitat o volem privatitzar la universitat, i davant d'aquestes paraules no hi ha manera de lluitar, perquè són, diguem-ne, tòpics que estan totalment instal·lats en l'imaginari col·lectiu social. Llavors s'hauria de buscar una estratègia d'alguna forma de, de convèncer els que generen imaginaris socials per tal de que es poguessin implantar els sistemes de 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 governança més actuals. I tot això de Portugal, perfecte, qui ho implanta? Qui ho implanta? Veig veig aquest el problema, la dificultat de canviar imaginaris socials. jo jo voldria opinar sobre aquesta paradoxa que hem descobert no fa tant temps, no de que les universitats no gener, no generen patents, no? Realment no sé si és la visió de la missió de la universitat de generar patents. Les patents, en definitiva, són eines comercials que són que han de fer servir les empreses per va, cobrir les seves, les seves feines de cada dia. O sigui, és una eina comercial. Jo no sé si el coneixement que ha de generar la universitat ha de ser un coneixement comercial. Eh? O sigui que si realment la funció de la universitat és aquesta, ens hauríem de plantejar com és la universitat. Els llocs on les, realment es veu que aquesta correlació de generació de coneixement de les universitats es tradueix teòricament en unes patents, jo crec que tenen altres mecanismes fora de la universitat que són els que generen les patents. Eh? Vull dir, les, hi ha empreses, per exemple, que són les que han de generar les patents i les han d'administrar. Eh? No sé si és la funció de la universitat. Eh? a mi m'agrada aquesta visió d'aquest problema tan greu que s'ha plantejat que les universitats no generen patents. Gràcies. Allà darrere n'hi ha un altre, sí. Hola, bona nit. Em dic Joan Vallès i soc botànic i la idea d'aquest llibre m'agrada molt, ja quan vaig veure l'anunciat a, la, a la Universitat de Barcelona, però ja, ja hi havia una cosa que, que encara no l'he pogut llegir, però que estic preocupat de quan la llegeixi si m'espantarà molt. I és la següent. Una de les preguntes que, que el doctor Bueno ha dit que, que eren les que es feien a les persones que, que són autores del llibre, és més o menys si creien que calia primar o posar per davant o, o bonificar o el que sigui o anar cap a unes determinades línies temes, el que sigui, de, de, de recerca. I és clar, com que els botànics som eh, científics que no servim per gaire res, això ja m'espanta a priori, no sé què hi llegiré i ara us demano una mica un resum del que hi llegiré per, per no agafar-me un ensurt molt fort quan, quan ho llegeixi, perquè temo que, eh, que, que hi podria llegir eh, vist el, el, el tipus de persones i les responsabilitats que tenen dels que han respost, que hi podria llegir unes directrius, unes indicacions, uns suggeriments que portarien en aquell gran grup de científics que en general havíem de, de concursar a les convocatòries del Ministeri que, van, que abans en deien de promoció en general del conocimiento, que era una cosa despectiva per dir els que, això, els que no serveixen per gran cosa, i esclar, em temo que es vulgui anar cap allà i és clar, jo ja entenc que, i una mica també amb la línia del col·lega que ha parlat abans sobre les patents, entenc que se n'han de fer de patents segurament, s'han de fer recerques molt aplicades, s'han de fer moltes coses, però és clar, com a mínim jo diria, no deixem de primar també recerques, si voleu, més modestes, però que també permeten acabar entenent una mica com funciona el món. I això em preocupava i per això us pregunto un resum de què hi trobaré. No, no t'espantaràs gaire, uh, no, a uh, veure, en general, clara no recordo exactament dels trets, no sabria dir-te, percentualment, però en general la idea és que, a bueno, veure, la recerca es basa en la llibertat del recercaire i, per tant, que uh, la, la, la idea general és que no s'ha de, per dir-ho així, prohibir algun tipus de recerca per inútil perquè no hi ha cap recerca que sigui inútil, uh, sinó al revés, el que sí que hi ha són comentaris sobre la racionalització de la recerca dins del país. Si té massa sentit que hi hagi eh, molts grups petits fent les mateixes coses a diferents llocs o, o s'ha d'afavorir que hi hagi una sinergia entre tots aquests grups per augmentar també la seva competitivitat i la seva potència. Però no en el sentit d'afavorir de, de, eh, una recerca un tipus de recerca en detriment d'un de, de altre. Això en general no hi és, no, no. Um, hola, bona tarda. Gràcies per les solucions als estudiants. Bé, jo ja soc doctorant de l'Escola d'Arquitectura de la Politécnica, però, de fet, si m'he de posicionar en un col·lectiu, em posiciono amb els estudiants i, bé, ja fa molt de temps que estem com... Tot, amb tota aquesta història de, dels canvis de la universitat, que bueno, pel que anem veient, més que res venen pel tema del finançament, o com a mínim els temes que ens preocupen i que ens mullem a l'hora d'opinar són el finançament i la governança. No? Eh, comentaré tres punts així, molt ràpids. En teoria, si els rectors tenen se senten amb certs tabús per les opinions que puguin o, o pels vots d'uns possibles estudiants, pel que tenim entès, eh, d'aquí quatre dies, si els actors vindran nomenats per uns consells socials, doncs, en aquest sentit es veu que tenen el canvi lliure, perquè la, la, la representativitat d'estudiants i, de fet, d'alguns de, de, de professors no titulars, dins de les decisions de les escoles o les facultats i encara en un rang superior a les universitats es veu que tindran poc a veure perquè les decisions vindran com de dalt d'un punt de vista extern que no qüestioni o que sigui dolent. O sigui, jo estic, estic en assemblees i en una sèrie de, de coses on defensem unes idees que jo mateix critico perquè jo sé que eh, segurament la universitat ha de tenir també una connexió eh, ser, amb el servei que dona a la societat, per tant, sí que té algun punt de vista comercial, s'han de fer patents, s'han de fer una sèrie d'històries. Sé que en aquest llibre no surten tots aspectes tot aspectes, doncs, de, de humanístics, no? però em, em, preocupa bastant on queda tota una altra sèrie d'espais que estaven a la universitat i que entenc que en pro d'un rendiment, d'un millor funcionament, de, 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 que funcioni com una màquina, d'alguna manera. La universitat, dins d'aquests pensaments, queda fora, però no sé, no sé com a estudiants doncs ens queda, ens queda bastant, un, un dubte bastant important sobre, quina cabuda tindran en aquests models que es preparen, no? els temes humanistes. Clar, jo com a, com a doctorant d'arquitectura no, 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 segurament no puc aportar re, cap patent ni cap cosa, perquè si no és de tecnologia de la construcció o no és uh, d'energia i arquitectura, jo poc, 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 poc o sigui, no podré aportar gaire cosa, més, més enllà d'ensenyar de, de, de a gaudir d'espais doncs, com aquest. No? Entenc perfectament els arguments que es donen i els rendiments que, els, que es volen treure a la universitat, però em preocupa molt que l'altra banda humanística quedi molt despenjada. Llavors, eh, dubto bastant que aquesta, aquest pensament vingui recolzat, o sigui, vingui defensat des d'un exterior, des, des exterior, si les decisions de la universitat les ha de decidir unes empreses i un Consell Social, dubto bastant que ells defensin aquesta part, perquè evidentment defensaran el rendiment que ells volen treure. Llavors, el tema de la governança em preocupava estar en aquest sentit. Si només ve de dalt i des de, de baix no hi ha cap tipus de decisió ni cap tipus de representativitat, trobo que hi ha unes mancances importants. Uh... Bé, sí, això seria tot, potser. Molt breu, només per tranquil·litzar el nostre botànic de recerca n'hi ha de bona i dolenta. El Taxol, que és una medicació que avui es dona en el tractament d'alguns tipus de càncer, el primer, la primera part del programa desenvolupada amb ajuda de, del govern dels Estats Units va suposar col·locar una sèrie de botànics a buscar centenars de plantes per analitzar alguns dels seus components. Per tant, tranquil, que, o bona o dolenta. Una altra intervenció? Sí, perdona. Gràcies per aquest llibre, eh? jo sí que me l'he llegit tot i realment és extraordinari. Tots tenim Jaume Vilarrasa, de la Facultat de Química de la Universitat de Barcelona. És extraordinari, més que res tenim una visió que, que estava tota dispersa i ara està plena. Evidentment és un diagnòstic perfecte, però en el fons, però en el fons tots sabem que a partir d'aquí voldríem fer coses. I quan ens reunim, 50, 30, 200 professors universitaris, tots especulem sobre com voldríem que el nostre país fos millor. I tots pensem, Catalunya és una potència mundial en esports, és una potència mundial en gastronomia, en turisme, relativament, eh? Relativament. Però com podríem ser millors? No cal ser una potència mundial, no? no? No ser de tercera fila, o de segona fila, en recerca i les connexions que això té amb la indústria innovadora. I aleshores, el llibre aquest serveix per això, per pensar-hi, però hem d'anar a la mare de tots els problemes. La recerca no es pot fer només aprofitant un bon clima eh, que dona una gastronomia el que sigui, perquè tens peix, tens verdures, tens carn i pots fer les combinacions que les nostres, els nostres avantpassats, etc. La recerca demana molts, la recerca experimental demana molts de milions d'inversió. I en darrer terme, acabem arribant sempre al mateix. A quina part del producte interior brut es destina això? Eh? I jo sempre he pensat que alguns dels nostres consellers han delirat i deliren. Han delirat i deliren. En recordo un fa uns anys, que no és el que hi ha ara, que un dia amb un, amb un brindis em deia ara hem d'aconseguir que Catalunya tingui un Premi Nobel de, de, de Ciència. Experimental, volia dir, eh? no, no, no coses d'ordinadors que es poden fer més o menys amb ordinadors més o menys grossos. Jo pensava, me'l vaig mirar i vaig pensar, si només ha begut una copa de cava, pobre home. Eh? Aquest era químic, és igual. Només ha begut una copa de cava, de lira. Eh? Alguns consellers, després que l'han succeït, el mateix, ja acabo, eh? però ja m'enteneu, que hem de veure en quin país estem, això no és Califòrnia, hem de canviar, hem de... I, i per aconseguir aquestes inversions ha de pujar el producte interior brut. Us asseguro que no és tan important que els investigadors siguin contractats per 5 anys, per 10, o, o funcionaris, o no. La major part de gent treballa per gust a la universitat. Ha, a cada departament hi ha dos o tres petardos, foteu-los fora. Però la major part de la gent hi fa totes les hores que pot i molt. No té res a veure si li donen un contracte de 5 anys o 10, si el feu funcionari, mentre hi hagi un control. Això no és important, us ho asseguro jo. Eh? Això no és important, és el mateix. El cuit és producte interior brut d'un país petit i quina part d'aquest producte es dedica a recerca que implica inversions, que no pots competir si no. No, no és. Que els estudiants siguin una mica millors, una mica pitjors si els estudiants europeus que ens venen o que circulen són dolentíssims, home, pitjors que els catalans no, no, no hi ha problema en aquest sentit anem a lo important, no delirem delirem que no sé què, que no sé quantos i després resulta que a les universitats se'ls dona a quatre grups de recerca 10.000 euros a l'any per fer la seva investigació Catalunya després de Mallorca després de les Illes Balears és la segona comunitat autònoma que dedica menys de diners de recerca de tot l'estat espanyol a les seves universitats. Es dediquen a altres coses. Això en els últims 10 anys, eh? no estic criticant l'actual conseller d'Economia. És així. Res més. Sí, yo tenía de coses. La primera és si eh, Si consideren que, sí, que és gaire ètic dedicar un pilot de, de diners a la selectivitat pitjors o més difícils, com a mínim hauríem de tenir l'ocasió de saber què és estar en una universitat. Possiblement alguns d'aquells no, no aconseguiran. Però segur que els hi va molt bé. L'altra qüestió és que fa uns mesos amb una xerrada al CIC al, al carrer Hospital bueno, es va parlar que el, els medicaments doncs, dediquen molts diners a, a, a investigar molècules que llavors puguin utilitzar-se posteriorment doncs, per una vacuna o per la que sigui. I doncs això eh, a molts, molts, moltes molècules, molts, molts compostos, i quan arriba el, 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 a tres o quatre, que, que són els, els bons, els adequats, llavors podríem dir que els, els subhasta, entre cometes, a, a, a diverses empreses. Llavors pregunto jo aviam si eh, és, gaire gaire negoci això o no. Em crec que és que, que l'Estat gasta molts diners però llavors els beneficis van a unes poques empreses privades. O sigui que estan aprofitant-se o abusant d'aquest tema. No sé si algú pot contestar eh, aquestes coses. Jo, jo crec que tal com s'ha esmentat hi ha molta molta meditació, molta reflexió sobre la ciència de la Universitat de Catalunya en aquest llibre. Alguns els heu llegit, eh, les opinions dels, dels coautors, altres encara no. Eh, I a més també se'ns ha dit, això per, una mica per apaivagar una observació que se'ns feia d'aquí darrere, també se'ns ha dit que aquest tracta sobretot de, de ciències experimentals i que és previst fer-ne un sobre humanitat, ciències socials, que Potser eh, la radiografia general segurament no serà massa diferent, però eh, potser hi haurà aspectes que, que ara eh, s'hi trobaven a faltar. No? Eh, jo no, no vull tallar a ningú que vulgui intervenir, no sé si a la taula teniu resposta a alguna de les preguntes que s'han fet darrerament, però eh, sí, Claudi, doncs endavant. No és una resposta, sinó que és un senyal d'alarma en els instituts es discuteix les hores de física enfront de les hores de filosofia i les hores de filosofia enfront de les hores de química o les hores de dibuix. Em sembla que el, el plantejament que s'hauria de tenir de la recerca per assegurar que la recerca està ben finançada i que està ben proveïda, etc etc, hauria de ser un plantejament eh, diguem ni per a És a dir, per a en el sentit de dir quins són els reptes que té el món el món té reptes d'alimentació, té reptes de transport, té reptes de comunicació, té reptes d'oci, té reptes d'energia, de, té reptes de salut, té reptes de bla, bla, bla. Llavors, com la recerca catalana i els grups de recerca catalans responen a aquests reptes que es tenen? Llavors, aquí no hem d'entrar en si és botànica o és química o és no sé què, sinó que s'ha d'entrar per l'objectiu final de la recerca. Eh, si no, ens neutralitzem a nosaltres mateixos, i penso que això és una cosa dolenta. Estic parlant en termes polítics, evidentment. Quan jo he tret els dos acudits, el primer i l'últim, només era per demostrar l'extraordinària desconfiança que aquells senyors tenien en la recerca. Doncs bé, no els hi donem eines perquè tinguin desconfiança en la recerca. Al revés, plantegem la recerca com a la contribució. Ja ho fem així, però destacar-ho més encara. Clar, eh, algunes d'aquestes coses se m'acut, eh, no sé si eh, després d'haver llegit bona part del, del llibre i com a professor i investigador també, se m'acut que no hi ha res que sigui una illa, de manera que la dependència que s'ha esmentat dels estudiants per part dels rectors també és dels estudiants per part del finançament de les universitats. Eh, I com que resulta que tenim una mancança de entrades de diners de, del camp privat, doncs segurament fem un, un èmfasi excessiu en tenir com més estudiants millors. I potser això explicaria per quina raó la selectivitat no ho és tant de selectiva. Eh, però això no explica per quina raó els professors no són més durs a l'hora de vist el que ens arriba als primers cursos, permetre que, eh, si no arriben al nivell suficient, passin els cursos següents. De manera que, clar, és molt difícil eh, trobar la solució màgica, però segurament anar canviant una peça d'aquí, ajustant una peça d'allà i procurant que tot l'edifici no caigui, perquè això seria terrible, eh, és possible que, que trobem la, la solució. S'ha esmentat més d'un cop l'exemple de la Universitat de Califòrnia i també s'ha dit que hi ha seus que són equivalents a les nostres, diguem, a les universitats espanyoles que estan a la cua del rànquing, mentre que algunes altres depassen les que estan a les primeres files del nostre rànquing, que tampoc és cap cosa d'altre món. Eh, doncs bé, eh, agafem una mica el, el toro per les banyes i si resulta que eh, aquestes universitats es permeten el luxe, per dir-ho així, de tenir tota la gamma, des de l'excel·lència fins als a diplomes, que inclús els pots comprar eh, sense assistir a les, a les classes ni, ni fer els exàmens, doncs no sé per què no hauríem de fer una cosa similar, en el sentit de, eh, ja que es reclama l'excel·lència, l'excel·lència no pot ser totes les universitats de casa nostra, tots els centres de recerca no poden ser excel·lents. Si creiem amb la selecció natural, això ho he dit més d'una vegada, eh, bé, doncs és una piràmide i només la part excel·lent és la de dalt, no? de manera que hem de tenir una base que serà mitjaneta o serà dolentota. I ho hem d'acceptar, perquè d'aquesta base sortirà els, els estudiants i els professors i els investigadors més bons i els excel·lents. Jo crec que això bé, no, no, no resol el problema, però potser es podria afegir amb aquesta imatge que se'ns ha donat de, de com és la recerca i la universitat del país i com ens podem mirallar en certs països equivalents, que per cert estan molt per davant de nosaltres, doncs, Holanda, Dinamarca, etc., equivalents en quant a la mida, no en quant al PIB que dediquen, la part de PIB que dediquen a la recerca. No? I potser oblidar-nos de que, per desgràcia, formem part d'aquesta Europa del Sud que, eh, tot i així, doncs, ja s'ha esmentat el cas de Portugal, que eh, bé, doncs, té eh, moltes coses que, que també podríem eh, aprendre d'elles, no? No, no, no pas eh, en tots els aspectes, però en alguns sí. No, no sé si això eh, anima o desanima, però, en tot cas, i, i eh, contestant també una pregunta que s'ha fet abans, que és la de sempre, qui ha de dirigir la recerca els investigadors universitaris, etc., o els polítics. Doncs jo crec que en un llibre com aquest s'explica perfectament. Els, els experts d'aquest camp han dit la seva, els polítics farien molt bé en, com he dit abans, llegir-s'ho i fer-ne cas, i molt sovint, a més, aquests polítics, s'ha esmentat també abans, doncs són del gremi, de manera que molt sovint són gent que ha sortit de les universitats i dels centres de recerca, eh, però la política és una cosa i la recerca i l'ensenyament universitari és una altra. No? Doncs donem-hi eines i reclamem, quan calgui, cada quatre anys, a les urnes que facin una determinada política i no una altra. En, moltes, en molts aspectes, ja s'ha esmentat el pacte per la recerca, molts aspectes això sembla que funciona amb un ritme realment molt, molt feixuc, molt lent, però ja que es pretén amb aquest llibre mirar cap endavant, ja s'ha explicat quin és el motiu, fem també l'exercici de mirar cap enrere, és a dir, com estàvem fa 20, 30, 40 anys i el salt en alguns casos amb xarxes sota la corda i amb altres no, el salt que s'ha fet endavant i potser no serem tan pessimistes si no pensarem que d'aquí 10, 20, 30, 40 anys, malgrat la crisi, la cosa seguirà amb aquesta tendència. Vaja, així ho espero i m'agradaria que, que no m'ho hagués de desdir d'aquesta idea de, de futur que tinc. Uh, alguna altra cosa des de la taula, des del de públic? Doncs moltes gràcies per l'assistència i... Sí, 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 endavant. Sí, sí. Només abans d'acabar, volia llegir-vos la primera frase de la contraportada, perquè crec que és un bon resum del llibre i donar-vos una petita dada. L'última frase diu, aquest llibre vol ser una eina al servei de la ciència i la universitat catalana, que espais de debat i de reflexió i contribueixi a generar opinió dins la societat. Crec que és el que, amb aquesta mica de debat, hem començat a fer. Aquest llibre, com deia, Uh, pretén ser un element catalitzador i un dels primers comentaris que s'han fet és que això hauria de ser l'inici d'un treball, d'un document més ampli estic completament d'acord jo crec que això hauria de ser l'element aquest o la idea és que fos aquest element catalitzador, també perquè uh, des del govern hi hagués una implicació en, en promocionar tot aquest debat de cap on hem d'anar i doncs ja que heu vingut i vol dir que esteu doncs, interessats en això, penseu que tota la difusió que feu del llibre aquest doncs, contribueix en aquest objectiu del debat cap a la societat. Eh, fins ara avui m'estaven dient s'han fet 1.700 descàrregues del llibre, que això no, no, no conta la gent, com que és un PDF obert, la gent que se'l descarrega i el reenvia tots els amics o el penja a la seva web o al seu com el bloc o on, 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 sigui. Per tant, doncs, ja té una difusió, però tota la que puguem fer-ne entre tots, doncs, jo crec que contribuirà a l'objectiu del llibre aquest i de futurs treballs en el mateix sen sentit. Molt bé, gràcies. Doncs bona nit i fins la propera. Gràcies.